Mitjans de març, tothom estava bastant espantat. Era el Covid, ens vam haver de tancar a casa i la gent embogida, a ras amb el llevat, tots a fer pa i a gastar paper per a cagar, farts de cantar els Stay Home i el Resistiré, teletreball i cada 2x3 peta internet. Ens vam trencar les banyes per a poder estar junts amb connexions diàries a Google Meet i Zoom. Mascareta, hidroalcohol, termòmetre al front per tothom. I ara és així, nova normalitat. Molta distància social i rentar-nos sovint les mans, tot esperant la vacuna. La vacuna, la vacuna, quan arribarà? Espero que aviat. Ara hem tornat, ja som tots al centre ocupacional, però han canviat moltes coses, no ens podem abraçar. Estornudem el colze i anem rentant-ho tot, semblem una brigada de desinfecció. Mascareta, hidroalcohol, termòmetre al front per tothom. I ara és així, nova normalitat. Molta distància social i rentar-nos sovint les mans, tot esperant la vacuna. Ja ens val la dels xinos o la dels yanquis. La vacuna, o l'espanyola mateixa. La vacuna, quan arribarà? Tot esperant la vacuna. La vacuna, aneu amb compte als bars. La vacuna, quan arribarà? Cuideu els iaios. És així, nova normalitat. Som població de risc social i rentar-nos sovint les mans, tot esperant la vacuna. És així, nova normalitat. I amb els que van fumant, molta distància social i rentar-nos sovint les mans.